Bé, bona tarda. Benvinguts en aquest seminari que comencem avui sobre immigracions. Aquest seminari és el... s'emmarca amb dues línies centrals importants en el CCB. La primera d'elles és el treball de col·laboració amb el Wilson Center de Washington, representat aquí per Blair Rubel, una institució molt important en el, que treballa, com nosaltres, molts temes relacionats amb, amb la geopolítica i amb, amb les problemàtiques civils i socials de diferents llocs del món. Amb el que ja hem fet un programa conjuntament sobre espai públic i noves formes de ciutadania, i amb el que ara endeguem aquesta col·laboració centrada més específicament en la qüestió de la immigració. Per nosaltres és important perquè això ens permet posar la nostra perspectiva en correlació amb les perspectives i les experiències d'altres llocs molt diversos del món i, per tant, de confrontar tant aproximacions teòriques com experiències pràctiques i aprendre els uns dels altres. És una col·laboració que fins ara ha estat molt fructífera i crec que aquest seminari només és un pas més i que la continuïtat està assegurada perquè és d'interès de les dues parts. Per altra part, també ho vull situar en el marc del treball sistemàtic del CCB en, al voltant de la qüestió de la immigració. Ja l'any 96 vam fer un primer seminari sobre immigració que va donar lloc a una publicació i recentment hem estat fent diverses activitats en aquest sentit, com per exemple programes sobre les ciutats d'origen, no? I també en moltes de les exposicions d'aquesta casa hem buscat aproximar i fer arribar aquí les cultures de països dels que són originaris alguns dels nous ciutadans d'aquest país i que no són sovint conegudes ni reconegudes com les cultures d'altres regions geopolítiques. Ara, amb aquest seminari, amb els seus treballs previs, endeguem una nova experiència sota el títol de Confluències, a partir d'una recerca dirigida per en Pep Subirós, algun dels materials de la qual es presenten avui aquí, i que donarà lloc a ulteriors seminaris, publicacions i fins i tot a una exposició, sempre amb una idea motor que és la d'anar assentant les bases de construcció d'una nova ciutadania, d'una nova idea de ciutadania i d'uns nous drets de ciutadania. Som un país d'emigrants que de sobte s'ha convertit en un país d'immigració. Jo ho dic ara això més que res per als que, els investigadors que venen de fora, perquè hi ha algunes referències que sempre és bo tenir-les, no? Fins al 2003, Espanya era encara un país d'emigració. El 2003, per primera vegada, el número d'estrangers a Espanya és superior al número d'espanyols a l'estranger. Per primera vegada, el 2003. És a dir, que és un fenomen recent. Coneixem l'experiència de la immigració interior, però no l'estrangera, que ens va venir una mica de sobte, doncs ara fa 10 anys, 12 anys. No? Recordo que hi havia una campanya institucional sobre som 6 milions i de cop ens vam donar compte que ja n'érem 7. No? Havíem vingut gairebé sense avisar. En tot cas, una referència que pot ser interessant, sobretot, insisteixo, pels que venen de fora. Catalunya avui dia té uns 7 milions i mig d'habitants. Em deia un demògraf que si comptéssim des de principis de segle, només amb l'evolució de segle XX, evidentment, amb l'evolució vegetativa de la població catalana de llavors, seríem 2.400.000. La immigració, especialment als anys 60, i els seus naixements, ha portat 3.600.000 habitants més. I la immigració estrangera d'aquests últims temps n'ha portat 1.500.000 més. Per tant, doncs, som una terra realment complexa i d'una composició migratòria evident. Per tant, tot és força nou en aquest terreny entre nosaltres, de tot hem d'aprendre, i també crec que tenim l'oportunitat d'evitar errors que en altres llocs s'han comès. No?
probablement hi ha massa obsessió amb les lleis d'estrangeria i poca obsessió amb ajudar de veritat i amb donar medis i disposicions de veritat a qui per la proximitat pot fer accions més eficaç, com per exemple els ajuntaments o el poder municipal. Tanmateix, el país ha entrat en una fase de canvi, de canvis importants, que de moment, diguem-ne, funcionen d'una manera que podríem dir acceptablement raonable, i crec que també hi ha les coses a destacar. En especial, em sembla que un exemple que no és menor i que altres països no tenen és la universalitat de la targeta sanitària, que té una eficàcia molt important de cara a afavorir la cohesió i la consolidació de les relacions. Bé, jo no volia dir res més per la meva part, saludar-vos a tots els que esteu aquí, els que heu vingut per participar en aquest col·loqui, i immediatament passaré la paraula a Blair Ravel, el nostre coproductor d'aquest seminari, l'equip amb el que compartim aquesta experiència, i després amb en Pep Subirós, que com director d'aquest programa us explicarà més concretament el que farem i el que tractarem. Gràcies, Blair. Moltíssimes gràcies. És un plaer i un honor ser aquí, un honor tornar a aquesta magnífica ciutat, en aquesta magnífica sala. Qui ens està parlant? No ho sabem exactament, hi ha una veu que se sent per la sala. No només recordo la bellesa física de Barcelona quan vinc aquí, sinó també i sobretot la passió per la intel·lectual pel que està passant en aquesta ciutat. És una comunitat magnífica en molts i molts sentits i el CCCB és una de les institucions més dinàmiques en un ventall molt ampli d'institucions aquí a Barcelona. Aquells de vosaltres que no coneixeu bé al Wilson Center, m'agradaria dir algunes paraules. Som diguéssim, la institució en memòria del president Wilson. Era l'únic president que tenia un doctorat en ciències polítiques, l'únic president amb un doctorat, de fet. Sabreu potser que tenim una llarga història de presidents, diguéssim, sense gaire brillantor intel·lectual, podríem dir-ne. I ara potser ho estem canviant una mica. Però en qualsevol cas, el president Wilson tenia un doctorat i en 1968 el Congrés va crear un centre internacional d'estudiosos, d'erudits, en honor del president Wilson. I ara hem endegat 24 programes definits temàticament: canvi climàtic, canvi en termes de seguretat, noves tecnologies, societat, i també programes regionals. Hi ha un programa europeu, un programa asiàtic, també un programa sobre Rússia, sobre Ucraïna, l'Institut Mexicà. Tenim tota una xarxa de programes que intenten fer una mica el que fa el CCCB aquí, i és unir, reunir persones des de diferents punts de vista per dialogar sobre els temes més importants de l'actualitat. Quan pensem en els temes més importants de l'actualitat, la immigració, sens dubte, ha de ser una de les màximes prioritats de la llista de qualsevol. Evidentment, vam concebre aquesta conferència abans de la crisi econòmica global i realment no sabem fins a quin punt la crisi econòmica canviarà els fluxos d'immigració, però tenint en compte els canvis que s'han produït a la humanitat en els últims anys, no és probable que la immigració s'aturi en els propers anys. Hi ha moltes parts del món on la gent es mou, es desplaça en grans fluxos, de manera molt freqüent, molt intensa,
I estan canviant el món que els envolta, fins i tot en alguns dels pitjors escenaris possibles de la crisi econòmica global. Cal pensar que la migració continuarà més intensament i que la migració reuneix a persones en llocs on han d'aprendre a coexistir, a cohabitar, a conviure, i si és possible no uns en contra dels altres. I un altre aspecte important de la immigració és que és un d'aquests temes que ningú al món sembla estar manegant d'una manera adequada. Hi ha una mena de sensació, siguis on siguis al món, potser els altres pensen que s'està portant bé el tema de la diferència cultural, però sembla hi ha la sensació que s'ha de fer moltes més coses. Fa algunes setmanes vaig participar en una conferència a Toronto, una de les ciutats amb més d'èxit al món en aquest sentit, pel que fa a la immigració, i es considera un model a molts llocs per gestionar la diversitat cultural. La conferència era entorn de la policia i les comunitats immigrants. I vaig pensar, si fins i tot hi ha aquest problema a Toronto, i això doncs és un tema quotidià per la humanitat, conviure, coexistir, compartir l'espai, compartir aquesta humanitat. És una cosa que cap de nosaltres encara sap fer. I em sembla a mi que és un tema molt important per tractar aquí a Barcelona amb els nostres companys de Barcelona, i és un tema magnífic perquè passi el que passi aquí, avui i demà, només pot ser un punt de partida d'una conversa molt més àmplia. I és fantàstic veure-us a tots vosaltres aquí participant en aquest diàleg. Per nosaltres, el diàleg va començar fa ja molt de temps. No tenim un historial tan digne com el que té el CCCB pel que fa a la immigració, però nosaltres hem endegat els nostres propis programes. El director de Mèxic, del Woodrow Wilson, Andrew Silly, ens parlarà de temes d'immigració, de relacions interculturals als Estats Units. El meu company, com dic, del programa d'estudis urbans, Marc Hatzfield, també és aquí. I també vull esmentar els llibres que hi ha fora a la vostra disposició. Fa un any vam celebrar una conferència sobre migració transnacional en nous centres regionals. Alguns dels ponents que sentireu avui, Walter Tejada, Lauren Landau i d'altres, van participar en aquesta conferència i també són aquí avui i demà. I crec que quan els escolteu estareu d'acord que són persones molt interessants, que tenen coses molt apassionants a dir. Sé que us agradarà escoltar-los i, com s'acostuma a dir, són coses que, bé, us podeu emportar, són llibres que us podeu emportar gratuïtament, evidentment, a casa vostra. M'agradaria donar les gràcies en nom del Centre Woodrow Wilson. Gràcies per la vostra generositat i espero que aquest debat sigui d'allò més interessant. Gràcies. Gràcies, Josep. Gràcies, Blair. En Josep ho ha dit, que aquest debat que fem ara s'emmarca dintre d'un treball continuat sobre migracions que el centre ve fent, i més específicament sobre un estudi, una recerca, que des de fa un any estem portant a terme un petit equip composat per en Pau Carretalà, que és aquí, Miquel Fernández, que no sé si és aquí, i en Papa Sou, que és a Anglaterra segur, sí, que no és aquí, i jo mateix, que és un treball sobre el capital social i cultural de la immigració. Com tots els que esteu aquí segur que sabeu, treballs, estudis sobre la immigració últimament n'hi ha a dotzenes, gairebé, potser excessivament. El que passa que la,
gran majoria, per no dir la pràctica totalitat, estan bàsicament centrats en els suposats problemes, o reals problemes, econòmics, legals, polítics, humanitaris, securitaris, etc., i de conflictes, suposats conflictes, que suposa la immigració, i que tenen aquests temes una traducció molt freqüent en els mitjans de comunicació, pintar la immigració fonamentalment com un problema, com una amenaça, en molts casos, no? En canvi, hi ha pocs estudis, per no dir gairebé cap, sobre la contribució que suposa l'immigració per a les societats d'acollida, i en especial per a la nostra societat. I menys encara n'hi ha sobre la contribució potencial del capital social i cultural de l'immigració, una riquesa que les societats d'acollida rarament reconeixen i valoren. I parlo de capital humà i capital social i capital cultural en un sentit ample, entenent-lo com aquell conjunt de recursos personals, intangibles, rarament quantificables, de capacitats, de coneixements, d'habilitats tècniques, d'experiència, etc., que en diferents formes i intensitats tot immigrant, tot immigrat, porta des del seu lloc d'origen i que aporta, per dir-ho així, gratuïtament i gairebé generosament a la societat d'acollida. El treball del CCB es centra en aquest aspecte, en aquesta contribució positiva que tot immigrat porta en major o menor terme i que en especial es manifesta en el seu conjunt de capacitats personals. És un estudi en aquest sentit que no té tant per objectiu parlar un cop més dels immigrants o dels immigrats i de la seva alteritat com apropar-nos a la realitat individual, personal, laboral i social dels immigrants estrangers i, sobretot, entendre millor, a través de la seva mirada i de les seves reflexions, el funcionament de la pròpia societat d'acollida, és a dir, nosaltres mateixos, en aquest cas la societat catalana, les seves o les nostres gràcies i desgràcies. L'estudi, doncs, l'entenem una mica com un joc de miralls, de mirar-nos, d'intercanviar-nos mirades. Per tant, és un estudi fonamentalment qualitatiu, que es basa en entrevistes personals, i que, tot i la seva modèstia, intenta desvetllar aspectes que queden ofegats en els estudis quantitatius i en les estadístiques. I és un estudi que intenta trencar amb els estereotips de la immigració com un fenomen amorf, essencialment problemàtic, protagonitzat per persones d'escassa formació i qualificació professional i només bones com a mà d'obra barata. La pretensió no és la d'arribar a unes conclusions teòriques taxatives, és un estudi no exhaustiu, és un estudi que es basa en una setantena d'entrevistes, però tots més ja són unes quantes, però la pretensió és sobretot oferir una documentació fidedigna i seriosa que afavoreixi un tractament més ajustat de la realitat del fenomen migratori en la seva diversitat i en la individualitat de les persones que el composen. Això no vol dir que nosaltres, els autors de l'estudi, no intentem també fer les nostres reflexions i arribar a unes certes conclusions. És prematur parlar-ne ara, però hi ha alguns elements que ens semblen relativament clars o molt probables i que segur sortiran aquests dies aquí. Però sense pretendre sentar cap conclusió definitiva, diré molt, així molt de pressa, algunes de les impressions que tenim d'aquest treball que hem estat fent fins ara i que seguirem fent. En primer lloc, que malgrat tots els entrebancs legals i l'escassetat de recursos que s'hi destinen, les polítiques d'acollida de les administracions locals, són, en termes generals, valorades molt positivament pels immigrats, en especial en comparació amb altres països. Vull dir que, malgrat que hi ha molts motius per tenir una visió crítica del tractament de l'immigració aquí, els mateixos immigrats fan una valoració comparativament positiva. Serà interessant comparar això a les sessions que després farem parlant d'altres situacions. En segon lloc, que malgrat que també en termes generals, tot i que a nivell social dominen uns estereotips, segons les enquestes, més aviat negatius o problematitzadors respecte a la immigració, en la vida ordinària no sembla haver-hi, per part dels immigrats, una percepció de rebuig i de discriminació, malgrat moltes experiències puntuals i malgrat que pràcticament tot immigrat amb el que hem pogut parlar, hem parlat llargament, sempre té algunes anècdotes punyents. Però tot i així no hi ha una percepció, en canvi, general de discriminació, sinó més aviat un sentiment d'una certa comoditat en aquesta societat i una voluntat explícita, i això penso que és molt important, per un costat de ser reconeguts com a individus, com a persones, més enllà de tot estereotip, i d'arribar-se a integrar, una paraula que segur discutirem aquests dies, dins d'aquesta societat d'acollida.
Ara bé, tot i aquests punts, clarament, i aquestes observacions, reflexions que reflecteixen una percepció clarament positiva per part dels immigrats, tampoc hi ha, cal dir, una fluïdesa i una normalitat de relacions i d'intercanvis. Hi ha molt pocs espais comuns i compartits que facilitin un ple coneixement i reconeixement mutu. Segurament podríem dir que l'escassa comunicació i, derivadament, una certa barreja d'ignorància i de paternalisme o humanitarisme són segurament els elements més dominants en l'actitud envers els immigrats per part de la societat catalana. No hi ha guetos físics, però sí que hi ha uns certs guetos mentals, un manteniment de distàncies des del punt de vista de la percepció mental. En aquest sentit, hi ha una freqüent queixa per part dels immigrats, una queixa i també una autocrítica de les escasses possibilitats de desenvolupar plenament les seves capacitats i d'assolir una plena integració en termes d'igualtat. Dic que també hi ha autocrítica perquè molts immigrats no fan només responsable d'aquesta falta d'equitat, d'igualtat, d'oportunitats. No fan només responsable a la societat d'acollida, sinó també a la seva pròpia actitud, en molts casos, de venir només a treballar, a fer uns diners i no preocupar-se per establir una forta participació en la societat. Un problema greu i específic en què la majoria dels immigrants que tenen un alt nivell educatiu es troben és amb la tremenda dificultat de reconeixement i de convalidació dels seus títols i credencials. Un problema que és tant un problema de legislació com un problema de gremialisme professional. El gran impediment per les homologacions, tothom hi està d'acord, no és tant la llei les permet, però que després la tramitació d'aquestes homologacions és pràcticament impossible per als requeriments burocràtics, administratius, formals que se'ls hi posen i que els fan pràcticament impossibles. En fi, el balanç general molt provisional, i en especial provisional en aquesta fase d'intensa inseguretat econòmica, és el de que estem en una situació de fragilitat i d'incertesa notable pel que fa a l'esdevenir de com acabarà quallant la immigració aquí. Perquè, com deia el Josep Ramoneda, a diferència d'altres països, la d'aquí és una experiència absolutament recent que està en aquests moments in the making, fent-se, però sense que hi hagi encara unes pautes consolidades. Per un costat, semblem estar en un punt de partida millor pel que fa a polítiques i actituds socials generals que les dels països europeus fortament receptors d'immigració en els anys 1960 i 70. Però no hem consolidat uns mecanismes i uns processos de reconeixement i d'equitat que garanteixin un avanç cap a una millor inclusió i integració social i cap a un millor aprofitament, entre cometes, dels valors eminentment positius de la immigració i, en especial, del seu capital social i cultural. Aquests són només uns apunts parcials i provisionals que no pretenen tant tancar res, sinó més aviat sentar, obrir algunes de les temàtiques que aquests dos dies estarem parlant. Tot i fent aquest estudi, i ja des del començament, vam pensar que era molt important fer un treball basat en la realitat d'aquí, però molt important també fer un treball en paral·lel i en comparació amb altres situacions relativament semblants. I en aquest sentit, continuant amb la col·laboració del que ja hem parlat en Josep i el Blair amb el Wilson Center, ens va semblar necessari situar en un debat, en un seminari en comú, situar aquests temes en una perspectiva àmplia de gran angular que vagi de les reflexions i de les experiències més properes a nosaltres, algunes anàlisis de situacions llunyanes, però gens alienes als temes que s'estan tractant aquí. De manera que aquest debat està organitzat per un costat. Hi ha dues sessions, la primera que farem ara i l'última que tancarà aquest debat, on els ponents d'aquestes sessions són persones de les que hem entrevistat al llarg d'aquest procés que us acabo d'explicar una mica i que, per tant, reflecteixen molt la realitat local d'aquí i l'experiència d'aquestes persones concretes aquí, que va més enllà però de la seva experiència personal i que té, penso, un valor de reflexió general molt significatiu. I al mig d'aquestes dues sessions, entremig, hi haurà una sessió dedicada a l'experiència llatina als Estats Units, que serà la segona d'aquesta tarda, i demà, com a primera, una sessió amb experiències de Sud-àfrica, de França i de l'antiga Unió Soviètica com a punts de referència dels quals no és qüestió de treure'n cap lliçó, cap comparació estricta, però sí treure'n possibles claus interpretatives. Llavors aquest és el debat que es planteja i aquest és el que ara mateix començarem amb la primera d'aquestes sessions. Per tant, si us sembla, us agraeixo molt la participació i convido els participants en aquesta primera taula
acostar-se cap aquí. Aquesta primera sessió, com ja heu vist per al programa, està plantejat com a potencialitats i límits del capital cultural. Tots els títols de les sessions són aproximatius, després, evidentment, cada ponent té la plena llibertat per enfocar-lo com li sembla més adient. Aquí només vull dir una cosa, el títol aquí és clarament provocatiu. Nosaltres, en aquest treball que hem estat fent, el Pau, el Miquel, el Papa Sou i jo mateix, per la nostra trajectòria personal, pels nostres interessos, perquè pensem que és un tema que s'ha tractat molt poc, hem volgut posar l'accent i subratllar la importància del capital cultural. Pràcticament tota la gent amb la que hem parlat, sí, tot això del capital cultural està molt bé, és molt interessant, però després aquí tot això perd importància quan es compara amb les condicions de vida, les condicions de treball, les possibilitats d'accedir a treball o no, amb la llei d'estrangeria, amb tots els entrebancs legals, etc. Per tant, no es tracta de fer aquí un panegíric del capital cultural, sinó de situar-ne la possible rellevància del concepte i la pròpia riquesa per als individus d'unes capacitats cognitives, tècniques, d'informació, de relacions, etc., però sense mitificar-les. De fet, un dels grans problemes que hi ha és molta gent, molts immigrats que venen aquí amb un capital cultural personal molt fort i que, en canvi, no tenen possibilitats pràcticament de fer-lo servir per tots els entrebancs que hi ha. Dit això, passo la paraula i ja sense establir més contextes. En aquesta primera taula intervenen Eunice Romero, Lamin Cham, Mostafa i Xaimi. Farem les intervencions totes seguides i després s'obrirà un torn de debat, de comentaris, sobre tot el que vulgueu. Eunice Romero, que serà la primera que parlarà, és procedent de Mèxic, llicenciada en Ciències Polítiques per l'Institut Tecnològic de Monterrey i està viu a Barcelona des de l'any 2003, si no m'equivoco, on va venir per realitzar estudis, per realitzar la seva tesi doctoral. Després va canviar de plans i ha anat fent diferents feines, gairebé sempre relacionades, em sembla, si no m'equivoco, amb el món de la immigració, i actualment és assessora de la vicepresidència de la Generalitat en temes d'immigració. Eunice. Hola, bona tarda. Doncs em sap greu perquè si no volies continuar fent contextos, jo tornaré a contextualitzar-vos una mica en la realitat que jo he viscut a Catalunya. Sí, no volia dir que jo ja callava. Tu? Ara sí. Doncs, bé, primer de tot, uns quants preàmbuls. La posició que jo tinc avui aquí és una mica estranya perquè entenc per una mica per anàlisi del discurs de la invitació i del programa que nosaltres veníem, aquests tres ponents, a explicar una mica l'experiència pròpia o que veníem en tant que persones que havíem tingut l'experiència migratòria aquí a Catalunya. Però d'altra banda, també per mi és important recollir una mica l'experiència que he pogut tenir al llarg d'aquests anys com a analista de la situació de la immigració, etc. Per tant, veureu que aniré fent alguns salts entre una perspectiva i una altra i sobretot també voldria contextualitzar el panorama de l'immigració a Catalunya des d'una perspectiva nacional catalana per a la gent que no estigui per aquí i fins i tot per a alguns que visquin per aquí. Parlant una mica des del vessant més d'experiència personal, jo vaig venir, com deia el Pep, el 2003 aquí a fer una recerca sobre la història dels catalans del segle XX, és a dir, la història de com s'ha anat constituint el que avui coneixem com Catalunya. I en aquest recorregut veiem una forta influència de la Constitució de la Nació Catalana per mitjà de la immigració. Per tant, com s'ho va fer aquesta petita comunitat, com s'ho va fer Catalunya, per arribar a ser el que és avui, sense que hi hagi segones generacions, sense que es parli de
interculturalitat, o sense que es parlés en un moment donat d'interculturalitat o de cultures o de multiculti o de tot aquest liu que nosaltres després venim veient a la resta d'estats, que reben, més aviat en els estats o les nacions o els països que reben immigració. I aquest era una mica el dubte de com s'havia format això. Durant 2 anys vam estar fent una recerca sobre quines aportacions havien fet els aleshores immigrants a la nació catalana, com havien construït Catalunya aquestes persones, i la veritat és que hi havia per tot arreu aquestes aportacions. Per tant, gairebé fer la història dels immigrants a Catalunya durant el segle XX era fer la història de Catalunya al segle XX, tal qual. Per tant, com després això es pot traduir en el que avui estem vivint? Veiem que aquí hi ha alguns altres factors que interfereixen, que fan que aquesta història d'èxit, que se'n podria dir, no acabi de rutllar tant. Una de les coses que també seria com a part d'un preàmbul que diferencien la primera arribada i convivència de les persones que estaven per aquí en les primeres migracions i les d'ara és l'estat. Això és bàsic i és bàsic també per entendre la concepció de la nació catalana o de la identitat catalana, que és el que jo més o menys vaig venir a estudiar en un primer moment. I aquest estat, què és el que ha fet? L'estat a tot arreu, com abans es parlava també, ha intentat de moltes maneres reconèixer o fer conviure, o entenent d'entrada que els immigrants i els autòctons són dues figures absolutament diferents i irreconciliables, hem de fer que s'entenguin. I fan una sèrie de polítiques públiques que fan acomodar-se aquesta població d'una manera o una altra. Sigui amb interculturalitat, amb multiculturalitat o amb el model que vulgueu, amb més o menys èxit, però amb èxits limitats en tot cas, fins i tot a Toronto, com dèiem abans. Per tant, aquesta visió estatalista, que és la que assumeix tot això, és una visió que ara mateix a Catalunya també està imperant. Abans es deia que aquí havíem estat una terra d'emigrants i ara som d'immigrants. Jo crec que som de sempre a Catalunya, tenint en compte el marc nacional català, una terra d'immigrants, i tots plegats ho hem estat. Una altra cosa és després el reconeixement oficial d'aquesta imatge dintre de la identitat oficial de Catalunya. Però en tot cas volia remarcar aquesta diferència, que és l'aparició d'un estat que censura amb una llei d'estrangeria els itineraris vitals personals de tota la gent que immigra en un moment amb una altra nacionalitat que no sigui l'espanyola. Parlant una mica sobre capital cultural, volia dir-vos que també des de l'experiència de l'anàlisi, amb una recerca que vam encarregar des de la vicepresidència i que amb la que va col·laborar amb Miguel Fernández, que va realitzar ell dintre de la seva una exploració qualitativa del que passava amb el capital cultural de tots aquests immigrants i tota la qualificació que tenien els immigrants a Catalunya i com s'ho feien per sortir-se'n. Sobretot els que treballaven en situació de regularitat administrativa, van descobrir unes quantes coses que serien interessants que coneguéssiu. Una dada important, per exemple, és que el 43% de la població estrangera, aquí sí que és una dada estatal, a l'estat espanyol, estan treballant per sota de la seva qualificació. I això, que pot ser una dada freda, encara que impactant, després repercuteix en la vida quotidiana de totes aquestes persones, de tal manera que hi havia casos dintre d'aquesta revisió de gent amb un doctorat a Colòmbia treballant, fent la neteja en un hotel de Catalunya, no? De Barcelona mateix. Per tant, van veure aquest tipus de casos i també van veure algunes altres coses preocupants que tenien a veure amb la posició o les expectatives dels fills d'aquestes persones immigrades, que ara, per exemple, volen fer... Ja no tenen les mateixes expectatives que els pares ni per arribar a ser ni tan sols la qualificació dels pares, perquè bueno, es troben a l'escola i simplement, com que hi ha també una qüestió de segregació escolar,
es queden a les mateixes expectatives que la resta dels seus companys, que tenen a veure més amb la classe que comparteixen, amb la classe social que comparteixen, i per tant aquest capital que podien tenir els pares, aquest capital cultural que podien tenir els pares, no és aprofitat tampoc pels fills per tenir una millor, per perseguir una millor formació dintre del sistema educatiu, etc. Són totes aquestes les dades més o menys que han pogut recollir sobre el capital cultural a nivell d'anàlisi, però que després voldria veure com es reflecteixen, això voldria explicar-vos com es tradueixen en la vida social o en la interacció social dintre de Catalunya. Aquest reconeixement que en un primer moment històric a Catalunya es podria haver donat de les persones que segurament per absència de polítiques públiques o absència d'un estat entremig que pogués donar un valor en positiu per als autòctons i un de secundari per als estrangers, va fer que més o menys tothom pogués fer una aportació dintre de la societat catalana i tenir un cert reconeixement en aquest mateix sentit. Avui trobem que moltes de les persones que en un moment donat aquí van ser estrangeres o van ser immigrants, ara ja no ho són, no? En la mateixa vida. I això en d'altres casos a nivell internacional és difícil que passi, que una persona deixi de ser immigrant en el seu mateix la seva mateixa vida. Fins i tot els fills hereden aquest estigma de ser els immigrants o de segona generació o d'origen immigrat, etc. Ara mateix, justament per aquesta llei d'estrangeria i per la sèrie d'itineraris vitals que han de seguir els immigrants a partir de la seva, a partir de la seva condició d'estrangeria o de la seva situació legal, fan que tinguin que no tinguin aquests espais que es tenien en un primer moment per participar de la societat catalana o per participar a la societat catalana, i per tant estem parlant aquí d'un desaprofitament de tot aquest capital cultural independentment de la posició laboral a la que s'hi arribi. O sigui, també les participacions en espais de lleure, allò que deies abans, que no hi havia uns guetos com a tal, però sí que hi havia una certa falta de comunicació o de participació massiva de la població immigrada en els espais públics, no? I segurament això passa, com us deia abans, no voldria ser excessivament pessimista, però sí que crec que la intervenció aquí de l'Estat en aquesta, que havia estat una terra d'èxit per a la qüestió de la immigració, és definitiva, i que hauríem de vigilar molt sobre les polítiques públiques que desenvolupem, que encara no hem desenvolupat, però sí sobre les polítiques públiques que s'acabin fent, que serveixin no per a guiar amb desconfiança l'itinerari vital d'aquella persona que considerem radicalment diferent a les persones que són aquí, sinó per permetre aquests espais de marge d'actuació que les mateixes persones que venen amb el seu capital cultural puguin desenvolupar-se en qualsevol de les activitats que sigui. Per tant, això vol dir reconeixements d'homologació de títols, però també reconeixement al carrer a nivell de, o sigui, d'alguna manera hauríem de dir abatre aquesta condició, aquesta lectura culturalista o una lectura de divorci absolut entre una persona que ha nascut en un lloc i una altra persona que ha nascut en un altre. Una lectura que es continua fent, que fins i tot en els millors intents de produir cohesió social o de polítiques públiques, es continua comptant com a essències diferents les persones que han nascut en un lloc i les que han nascut en un altre. Per tant, pel que hauríem de treballar seria per polítiques públiques que desdibuixessin aquestes barreres i que permetessin, per tant, que les relacions socials fluïssin d'una manera diferent i com abans va passar aquí mateix. Voldria també tocar un altre tema, que és aquest que va sorgir una mica a l'entrevista que vam fer per vosaltres, que és aquest de l'excepcionalitat. Ara, com veureu, segurament les persones que som aquí us podrem explicar algunes històries personals o com han viscut la nostra trajectòria d'immigrants o d'antics immigrants a Catalunya. I assessora del vicepresident de Catalunya, i fa 4 dies que
són immigrants, o que bé que els ha anat la pel·lícula, o que bé que s'està aprofitant el seu capital cultural, o que bé que, etc. Jo que voldria dir és que en aquestes figures que podem estar per aquí, que podem representar o que es pretengui que representem experiències d'immigrants, probablement ens trobem en una situació excepcional. I aquesta situació excepcional no és perquè nosaltres siguem excepcionals, o en tot cas jo no m'hi considero, sinó que aquest mecanisme de l'excepcionalitat és molt perillós. És a dir, una persona que manté una relació habitual amb mi, mateix professor d'universitat o persones d'aquestes amb un reconeixement important, pot tenir una sèrie de prejudicis sobre els immigrants, em coneix a mi i va pensant, mira, aquesta és diferent, és excepcional respecte a la resta, però continua mantenint la sèrie de prejudicis respecte als altres. Per tant, totes aquestes petites fugides individuals de l'estigma són estratègies personals que no excedeixen i que per tant tampoc transformen les relacions o el marc de prejudicis amb el que ens movem. Jo continuo sentint, malgrat la meva exitosa experiència migratòria, jo continuo sentint cada dia comentaris, lectures, el que sigui anàlisis als diaris, discursos polítics, etc., que em continuen irritant i em continuaran irritant i cada vegada m'irriten més, sobre la lectura que es fa sobre els immigrants. Perquè no sé on falla, però segurament aquestes experiències personals no estan trencant tampoc els tòpics que hi ha contra la immigració en general. Després volia parlar també, i ja és un últim apunt, que també per si després volíeu comentar-ho vosaltres, és que aquest capital cultural que en alguns moments s'està desperdiciant per part de la població immigrada, en d'altres, i específicament en el context nacional de Catalunya, és aprofitat. Però és aprofitat d'una manera perversa, o hi ha unes expectatives de reconeixement quan una persona arriba aquí, que després s'acaben frustrant per als prejudicis, pel racisme, per tot el que ens puguem trobar aquí, però també d'altres vegades es poden aprofitar, i es poden aprofitar d'una manera que acaba sent perversa per a la societat. I em refereixo al que té a veure amb fer de la figura d'immigrant pròpia un negoci. I això està en boga, això és el negoci de l'any. Si us podeu anar a broncellar a alguna platja, us ho aconsello, perquè realment surt a compte. Fer d'immigrant és tot una carrera en alça a Catalunya, i això sap greu dir-ho, perquè a mi ja m'hagués agradat deixar de ser-ho, deixar de fer aquesta figura, però malauradament de tant en tant aquesta és la lectura que se'n fa de les meves paraules. Les meves paraules continuen estant tenyides de moreno, no acaben de ser reconegudes com a una persona més de la societat catalana que està preocupada pel futur de la nostra societat en conjunt, sense establir marges dels nosaltres i ells, perquè aquestes barreres dels nosaltres i ells continuen sentint. I quan em refereixo a això del negoci de la immigració, això dona per una tesi doctoral que de fet espero que aviat surti d'aquí d'algun investigador que ja la té en ment. És tot un... No és una pràctica perversa que el mateix immigrant vulgui fer perquè és dolent i aleshores se'n vol aprofitar. Simplement és obvi que al cap d'un temps en què tu no trobes feina o que trobes tot de barreres, aquest itinerari informal provocat per la manera en què es llegeix la immigració o la convivència, sobretot aquesta vessant culturalista, racista, bonista de la immigració, és la que acaba donant aquests espais com a únics espais de carrera professional per a molta gent. I ara no voldria menysprear tampoc la feina de molta gent que segurament ho fa amb bona intenció, però totes aquestes figures de mediadors culturals tenen a veure justament amb aquesta carrera d'immigrant, amb la carrera
O sigui, la figura del mediador cultural només té sentit perquè es creu que és irreconciliable el que hi ha un i altre extrem d'aquest mediador cultural. I d'aquests n'hi ha a punta pala. Cada vegada n'hi ha més d'aquesta figura. I això ens pot arribar a enganyar, una política que vagi subvencionant cada vegada més aquest tipus de figures pot acabar enganyant-nos com a societat pensant que algú ja se n'encarrega que aquesta trobada sigui possible. Però com no ens fiquem a fer un exercici de reflexió col·lectiva profund, que voldria dir, en definitiva, reconèixer la mateixa vàlua de tots els que estem per aquí per participar i decidir el que fem amb el futur com a societat catalana, si no ens fiquem a fer aquesta transformació i assumir-ho, aquestes figures continuaran pol·lulant, donaran feina a gent que probablement no en tindria per d'altres barreres, no per la seva falta de vàlua, sinó per altres barreres legals i formals, però continuarem empobrint-nos com a societat catalana, igualment continuarem amb la segregació i al cap d'un temps, com a tantes altres nacions europees, ens posarem les mans al cap i direm com pot ser que hàgim pagat tants programes, hàgim invertit tant per a la integració dels immigrants, que hàgim fet tant sense cap resultat i encara ens estem esbatussant o ens passa el mateix que l'Evenlieu de París, etc. Pues segurament això tindrà a veure amb que no hem sabut entendre fins ara en cap de les societats europees ni receptores de l'immigració en d'altres indrets, no hem sabut entendre que és nosaltres, aquest nosaltres com a societat, estem conformats per estranys. Per estranys, per estrangers, que de cop i volta, en diferents etapes històriques, ens hem anat associant i hem constituït una societat. I que després han establert fronteres, etc., i una sèrie de mecanismes que donen a uns un passaport que els dona una major vàlua que als altres. Bueno, fins que no entenguem que realment aquesta vàlua dels que tenen el passaport i dels que no el tenen és la mateixa, i no ens preguntem com estem canviant nosaltres, com està canviant la nostra societat en el mateix pla, sense voler entendre a ells i als nosaltres, ja podem ficar peles en la integració, que això no acabarà traient cap resultat. Per tant, esperem que el capital cultural de tota la població immigrada per aquí sigui aprofitat en la seva justa mesura i no hagi de veure's perversament readaptat en figures com aquestes de l'immigrant integrat, l'immigrant bo, l'immigrant que ha après català i que demostra a tots els altres que són dolents, l'immigrant excepcional i tot això, que ens oblidem d'aquestes figures i que si us plau, bueno, espero que dintre d'algun temps, abans que m'avorreixi i me'n vagi aquí, pugui sentir-me com a una catalana més, com en d'altres temps es va poder fer aquí a Catalunya. I bueno, espero que aquesta barreja de situació personal i anàlisi general no us hagi enredat gaire. Em sap greu si ha estat una mica desendreçat l'exposició. Moltes gràcies, Eunice. No, em sembla que has posat sobre la taula molts temes que tots tenim al cap d'alguna manera i sí, que moltes vegades no sabem com contestar, però que són més que rellevants. Jo només deixa'm aclarir una cosa, molt clarament la gent que us he demanat de participar aquí no us he demanat per participar com a representants de res més que vosaltres mateixos. Passem ara al Lamin Cham. Lamin és nascut a Gàmbia el 1971, viu a Mataró des del 1980. Després de cursar estudis de dret a Girona, ha vingut treballant ha vingut fent d'immigrants, segons fonamentalment, entre d'altres coses, que espero que potser a lo millor surtin una mica. En especial ha treballat molt de temps a l'associació Provens, Promoció per al Benestar Social, una ONG que té la seu aquí al Raval, que no estava inicialment concebuda per treballar específicament amb immigrants, es va constituir en els anys 1980, quan encara no hi havia immigració aquí, però que després, per l'evolució de les coses,
els seus, diguem-ne, clients, entre cometes, les persones que hi assistien a buscar ajut, assessorament, etc., han sigut fonamentalment immigrants. A part d'això, d'aquesta feina que em sembla que recentment ha deixat o ha canviat de situació, és secretari general de l'Associació de Treballadors d'Immigrants de Catalunya, Jaume Cafo, amb seu a Mataró, i també és consultor i formador en comunicació intercultural a l'entitat South Globe Network. Lamin, tot teu. Molt bé, gràcies, Pep. Bé, jo venia responent a la invitació provocativa del senyor Subirós amb dos dubtes seriosos. Després de la interlocució de la companya Unís, ja tinc un tercer dubte, o almenys contradicció, perquè això que el Pep ha dit molt exactament de consultor de comunicació intercultural no és res més que una pirueta, potser, en un camí de canviar conceptes com el de mediació intercultural. Però bueno, no caurem en el parany. Avui el debat és un altre. El debat seria interessant, amistós, agradable, però seria un altre. Bé, com deia, seia inicialment a aquesta taula, responent a la invitació provocativa, amb dos dubtes seriosos i importants per mi. Per una banda, celebrar la iniciativa, donat el marc, el prestigi de les institucions per debatre un tema com aquest, i per al qual, donant la meva trajectòria, perquè no he pogut evitar de ser un immigrant que ha exercit d'immigrant i que continuarà exercint d'immigrant molts anys, espero que fins que em mori, per una raó molt personal, de poder d'alguna manera donar veu i per tant representar tot un moviment que data dels anys 80, concretament el 83, a Mataró, comarca del Maresme, en què primer nucli a l'estat espanyol de recepció, diguem-ne, entre cometes, massiva o important de persones immigrades fora del continent europeu, per tant, d'Àfrica. Bueno, aquesta part de la contradicció és això. Agraeixo poder ser part, no?, en aquest marc i amb les institucions que ho promouen, d'aquest debat. Però, per l'altra, és la sensació, després, sobretot, de l'experiència acumulada, i de conviccions molt personals de, bueno, fins a quin punt, un cop més, estem allò jugant un rol amb un guió ja preescrit de fa molts anys, per no dir segles, en què en algun dia tocava que bueno, li donéssim un format, diguem-ne, d'importància, de categoria, a un tema que realment, si ens parem a pensar, doncs no té gaire més de discussió i de debat, que és el... Bueno, intent per la nostra part, la part que jo considero que represento, d'argumentar per visibilitzar un problema creat a interessos d'un determinat grup o grups de persones. Per tant, bueno, tenia aquesta contradicció, m'he assegut amb aquesta contradicció i no sé si de manera innocent espero aixecar-me de la taula amb les contradiccions una mica més arreglades o més embolicades, tant és. D'acord. Bé, doncs, al moment d'acceptar la invitació, em vaig plantejar, clar, el títol, com deia el Pep, provocatiu, sí, cert, però bueno, dona la casualitat que m'agraden les provocacions, entre altres coses, i posa a analitzar el tema i, clar, partint del títol, les evocacions que de les paraules emparades, no sé si ha estat allò volguent o segurament sí, clar, m'abocava això, a una espècie d'anàlisi d'AFO, de dir allò, debilitats, amenaces, no?, fortaleses, oportunitats, però bueno, hi havia elements suficients com per no assimilar-ho completament tampoc. No? I clar, quan tirant per la banda de l'anàlisi d'aquest DAFO, dius, bueno, elements externs, elements interns. Dius, bueno, els externs clarament, en aquesta anàlisi seríem nosaltres, els que hem vingut de fora d'alguna manera i pretenem d'alguna manera ocupar un espai, un lloc en què, bueno, primer se'ns visibilitzi i segon se'ns reconegui. L'intern seria, bueno, la gent que trobem aquí, que ens acull, que ens rep. I dius, bueno, aquí realment d'aquestes dues parts li interessa, li convé el tema de la immigració com a capital
com a capital, no? I el terme en si, capital, clar, que crea, bueno, almenys a mi em crea, doncs, això, no? Certes irritacions per l'ús que s'ha vingut fent històricament, segurament, no? De dir, capital, bueno, com a capital, en un sentit, clarament, doncs sí, la immigració suposa un capital, que és un, allò, té un valor econòmic, no? Ser immigrant a determinats llocs, en aquest cas a Catalunya, en els últims 15 anys, amb el boom, diguem-ne, industrial i sobretot promogut per la construcció i les indústries afins, doncs, sí, ha suposat un capital, no únicament per als immigrants que han pogut treballar en aquest sector, sinó per la gent que els ha pogut fer servir, els ha pogut utilitzar per, doncs, lucrar-se. Per l'altra banda, analitzant des de la nostra banda com a immigrants, home, fins a quin punt som, això, capital en el sentit positiu? Home, crec que encara el recorregut, malgrat el llarg recorregut que portem, ens falta una presa de consciència de poder ser o poder esdevenir això, capital en sentit positiu. I ho dic, sincerament, com tot el que estic dient, però ho dic allò amb un pesar, no? De dir, bueno, després de tot el que hem recorregut, encara, o sigui, col·lectivament, o sigui, llevat d'algunes excepcions, col·lectivament no som conscients o no som prou conscients de que podem esdevenir capital. Repeteixo, en sentit positiu. Vol dir que tenim alguna cosa realment important, útil, bo a poder aportar a la societat que ens ha acollit. Segurament induït o provocat això per una sèrie de convencions seculars, perquè, bueno, seria mereixer d'un altre debat, però, bueno, com arribem a aquest punt, no? D'haver de ser immigrants, com ens asseiem en aquesta taula, haver de reivindicar, haver d'argumentar per visibilitzar les nostres aportacions, al fi i al cap, com a éssers humans, no? D'un altre punt geogràfic, diferent del que ens trobem actualment, però al final això, éssers humans amb un bagatge cultural, social, personal i fins i tot en algun punt científic, no? Aleshores, confrontar aquestes dues visions que serien necessàries per a aquest anàlisi d'AFO en el que jo m'he marcat per d'alguna manera respondre a les expectatives de la taula, home, presentava força impossible. Força impossible en el sentit que fins que aquestes dues parts, o sigui, la part interna i els externs que arribem, no ens posem d'acord en la necessitat de trencar aquestes convencions que han anat regint les nostres relacions al llarg dels segles, doncs seria bastant impossible. Per tant, com a exercici intel·lectual ens hi podem recrear, però com a exercici, diguem-ne, de cara més pràctic, bueno, potser arribaria a un punt que hauríem de parar perquè, si no, prendríem mal. I només això, si s'arriba a conveniar en establir noves convencions, seria possible això, poder afirmar, o sigui, poder valorar d'alguna manera la immigració com un capital per a les societats europees, que és la part, diguem-ne, que on vivim, a les societats europees de la postguerra, que és quan la industrialització, diguem-ne, té una acceleració considerable que fa que, bueno, els moviments migratoris, diguem-ne, massius, tinguin una explicació, diguem-ne, teòrica. Des d'un punt de vista professional, diguem, la constatació d'aquestes contradiccions, d'aquesta confrontació, sempre degut a les convencions establertes. A veure, jo he fet, com a mínim, tres constatacions que sí que m'agradaria allò, almenys posar sobre la taula i, si hi ha temps, això, poder debatir entorn aquests temes. El primer seria que, en un sentit positiu, de forma molt minoritària, però cada cop més, sí que es comença a valorar o apreciar aquest valor de capital de la immigració.
La llàstima és, com apuntava la companya Unís, que fins ara la major part dels exemples que tenim s'ha fet de forma negativa, amb intents, diguem-ne, d'aprofitar aquest capital, aquest valor de més, amb un ús abusiu del fet immigratori o de les persones immigrades. No? La segona constatació seria que per arribar d'alguna manera a aquest valor, al punt de ser valorat, les persones immigrades hem de passar per una sèrie de jo anomeno carrera d'obstacles, que no són més que filtres, que el Pep feia menció a una d'elles, que és la principal, del tema burocràtic, convalidacions. Bueno, ja el propi permís de residència i treball ja és un primer filtre important. Quan convencions, diguem-ne, formals, declaracions universals, doncs el moviment de les persones en principi hauria de ser lliure, no? En un món civilitzat, doncs, passant per aquí i d'altres, diverses, doncs hem d'anar passant per una sèrie de filtres i topant-nos amb riscos, com deia Unís, com he apuntat aquí, el tema de l'excepcionalitat, no? O sigui, els que sembla ser que estem més a prop de poder superar finalment la carrera, doncs, a més tenim afegit el risc aquest de no allò entrebancar i caure en un altre costat bastant més perillós pel que fa a la nostra, diguem-ne, configuració més personal, al marge del professional. No? I en tercer lloc, molt en relació amb aquest segon, és el rol que ocupa, diguem-ne, tota la configuració política i legal, que actua única i exclusivament com un element dificultant d'anar superant, diguem-ne, aquestes diferències, aquestes barreres que inicialment poguessin haver, per desconeixement o per falta d'informació d'uns col·lectius, diguem-ne, els ara anomenats nouvinguts, i el col·lectiu, diguem-ne, de persones de la societat d'acollida. Potencialitats. Home, haig de concloure, després d'haver reflexionat sobre el tema, que sí, que hi són, evidentment. L'únic que cal és voler-les veure. O sigui, a part de l'empresari petit o mitjà de la construcció, que fins ara les ha vist en un sentit més aviat negatiu, doncs la resta, diguem-ne, de la societat i d'actors, diguem-ne, socials i fins i tot polítics, és anar més enllà i voler-les veure i identificar-les, no? I fer l'ús, diguem-ne, que més convingui, que en qualsevol cas, des de mi, preferiria o apel·laria que fos més positiu del que ha estat fins ara, no? Les limitacions, aquestes sí, hi són també, malauradament. Hi són en el sentit que acabo de dir, que tot el sistema està regulat per anar posant allò, aquestes cortapisses, aquests filtres que obligatòriament hem d'anar passant per poder, bueno, en el meu cas, i responent amb el sentit encara provocatiu de poder-me seure en aquesta taula, poder-los explicar alguna cosa del que he viscut com a persona, diguem-ne, social i sobretot professional. No? Moltes gràcies, Lamin. Em sembla que també has posat sobre la taula temes que tornaran a sortir i que no, potser no sempre estarem tots d'acord, però que plantegen qüestions rellevants. Mustafa Chaimi, nascut a Oujda, al Marroc, el 1974, va iniciar estudis de filosofia a la Universitat de Fes, però a mig camí va decidir canviar d'aires i va començar a intentar venir a Europa. I es va passar alguns anys intentant-ho, fins que al final ho va aconseguir, després de ser expulsat diverses vegades. La seva vida és matèria per una pel·lícula tremenda. No sé fins a quin punt hi podrà fer alguna referència. Espero que algun dia em va dir que la tenia mig a escriure. Espero que algun dia l'acabi d'escriure, perquè seria un document extraordinari. En qualsevol cas, des del 1998...
finalment va aconseguir arribar no ja a Catalunya, sinó ni més ni menys que a Vic, que és realment el cor de Catalunya, diguem, no? I allà, després d'un temps, va aconseguir regularitzar la seva situació i des del 2002 viu i treballa a Salt fent feines, ai las, de mediació intercultural, amb el qual tenim aquí muntat un possible debat interessant. Treballa en l'associació Eina per la Recerca i l'Acció Comunitària, que té la seva seu a Salt i que fa tota la seva feina dintre de la vida comunitària de Salt. Mostafà? Em sembla de dir que justament per la feina aquesta ha tingut algunes emergències d'aquests últims dies i arriben aquí amb presses, amb una situació una mica estressada. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Faré una presentació personal perquè és una cosa que no ens podem escapar. Els que hem vingut de fora sempre juguem entre que som de fora i som d'aquí, però jo faig una presentació tan contundent per una mica provocar un debat. Jo sóc català i no espanyol, sóc pro-palestí i antisionista. Malgrat que sóc d'origen marroquí, sóc pro-saharaui i anti-marroquí en el Marroc que tenim avui en dia. I sóc anticapitalista i moltes coses més, no? Vull dir amb això que moltes vegades ens movem amb uns paràmetres quan parlem de la gent immigrada que encaseiem les persones quan les persones no es poden encaseiar mai. Per tant, apel·lo a la normalitat i apel·lo a que les mateixes relacions que tenim entre nosaltres com a persones, allà d'on siguin, d'on som, també passa amb persones que són de fora, per entendre'ns, no? I per tant, jo, per mi, una cosa que ha dit Lamin, per mi no hi ha debat, vale? Però com que vivim en el món que vivim i hi ha injustícies, doncs les injustícies creen desencaix en molts sentits i avui bàsicament podem parlar dels desencaixos que creiem nosaltres mateixos. Jo plantejaré, després de les dues intervencions, realment hi ha moltes coses que s'han dit, comparteixo totalment que el discurs de la interculturalitat, i aquí no sóc un mediador intercultural, al contrari. He començat a fer de mediador intercultural, és veritat, però és una cosa que em fa fins i tot ara una mica de... No, de, no crec en la mediació intercultural, per tant, i no crec en el pes cultural, que el conflicte aquest, com si fos que els conflictes, ja s'ha dit, com si fos que els conflictes entre les persones són culturals, quan no, la part cultural hi és veritat, s'ha de gestionar, és veritat, però no és, quan parlem d'immigració, no és la primera cosa que ha de saltar, no? Han de saltar moltíssimes coses abans d'arribar a el que és, podríem dir, una gestió cultural d'unes maneres de fer de persones, perquè fins i tot costa molt, a mi em costa molt dir, això ja ho sabem, hi ha la frase típica que no es pot generalitzar, realment no es pot generalitzar, perquè cada persona fins i tot és un món, ja ho diem també, però quan tractem les persones immigrades sempre parlem de què són, no? I no és veritat, no? Per tant, estic totalment d'acord amb aquesta visió del tema cultural relacionat amb el tema d'immigració, la diversitat cultural, quan és una evidència, que és una cosa natural, normal, no? I sembla que hi ha un discurs volgut, polític, darrere, que vol posar sobre la taula com si fos que hi ha un conflicte i les figures aquestes de mediadors interculturals i tota una sèrie de coses que estan dins del panorama que tenim a casa nostra, pues, indica com si fos que tenim un problema cultural. Tanco tema. La meva intervenció la posaré en tres nivells i seré una mica, com en castellà diuen tajante, que en català no sé què és la paraula. Taxatiu, molt bé. En tres nivells la posaré. Un, que és a nivell mundial,
Sí, ara no faré una descripció de la situació mundial de la immigració, per una part no tinc prou capacitat, però sí que alguna pensallada perquè afecta a casa nostra. ¿Vale? Aquest primer nivell, l'altre nivell és el nivell europeu, estat espanyol, i casa nostra, Catalunya com a administració, i després a nivell local, quan es refereixo a nivell local, refereixo als municipis i a la gent que viu en els municipis, com viuen la immigració. A nivell mundial, tots sabem que hi ha una distribució de la riquesa la que és, i per tant, com deia el Samin Ahir, hi vindran, per tant, les persones buscaran aquells llocs on hi ha riquesa. Això és una cosa que sempre s'ha fet i sempre es farà, i és així. Vale? Per tant, cosa de calaix. Què passa aquí? Que el motor d'aquesta situació és el sistema capitalista que tenim, és el que fomenta aquesta situació, i per tant tenim països pobres i països rics. I és així. Vale? Per tant, fins que no canviem aquest sistema capitalista, que sembla que està en crisi, fins que no canviem aquest sistema i busquem alternatives, continuarà la immigració. Continuarà. I per tant, si no ataquem el punt d'una distribució de riquesa en el món d'una manera justa, doncs el món continuarà tal com està. Això què provoca? Aquesta situació d'injustícia mundial, per entendre'ns, provoca que les persones immigrades, les persones immigren dels seus països cap a les zones riques. I aquí podem parlar de països com Austràlia, zones en el món com Europa, Estats Units, Canadà. Què fan aquests països o aquestes zones del món? Es protegeixen i creen una zona protegida per fronteres i per lleis. Amb què ens trobem en el cas més proper nostre aquí? Ens trobem amb una Europa blindada, tancada, per fronteres físicament. Hem tingut, no fa, tenim una memòria a vegades que ens oblidem ràpidament, però els fets que han passat a Ceuta fa temps, gent saltant les valles aquelles, això és una imatge de vergonya en el segle XXI que pugui passar, que persones que busquen una solució a la seva vida per una injustícia mundial i passa això. I sembla la normalitat, no? Pues allò, aquella imatge, si les recordeu, els que, pues és la imatge de persones que volen millorar la seva situació per mil raons, podem parlar de les dictatures dels països d'origen, podem parlar de la tolerància dels països rics a aquests països i podem parlar d'una situació mundial que ja la sabem, vale? Però en definitiva acaba la cosa amb unes persones saltant una valla per entrar en altres països que són anomenats democràtics i que hi ha possibilitats i oportunitats per millorar la vida d'un individu. Vale? Doncs aquesta és la situació que tenim a Europa. Blindada físicament, vale? I a nivell de lleis. Blindada físicament, això té unes conseqüències brutals. Brutals. Tenim milers i milers de persones que moren a l'estret. És una vergonya que hi hagi persones que es moren, i això és una cosa que sempre les saltem, o el tracte que es fa a aquesta situació, que les persones que moren, sempre bueno, l'escoltem als mitjans de comunicació, persones que es moren, i sembla que no passa res. Quan és una cosa molt dramàtica, molt dramàtica. I quan algú ho ha viscut, és una cosa, ho ha viscut d'alguna manera o d'una altra, realment és una cosa que posa la pell de gallina. Jo aquí aniré posant cullerades a nivell personal. Jo he viscut travessant la frontera de Turquia amb Grècia, davant meu, travessant el riu Ebros, han mort davant meu dues persones que, en definitiva, volen anar a Grècia, que és un país europeu, però han perdut la vida. Això és Europa que estem construint. Això és una gran vergonya que tenim com a persones o com a societats que estem aquí. La responsabilitat, evidentment, és dels polítics, però la compartim. Això és una cosa. I bueno, estem parlant de milers de persones que es moren, vale?
I parlem d'una zona del món que és democràtica i que treballa per la igualtat de l'ésser humà i tot plegat, no? Aquesta és la situació. A nivell jurídic tenim lleis europees, vale? I a casa nostra, refereixo a l'Estat espanyol, tenim una llei d'estrangeria. La llei d'estrangeria, en definitiva, el que ve a fer és una barrera, un filtre, perquè aquestes persones que venen de fora, vale? Els situem allà en una situació administrativa, vale? I a més, el problema que hi ha aquí, a part de, ara no entrarem en el detall de la llei d'estrangeria, perquè és molt feixuc entrar a parlar de la situació del tema dels menors, del tema dels regrupats, del tema de l'accés al mercat laboral, tot, no entrarem, però en definitiva ve a fer una discriminació, que és una discriminació institucional, és un racisme institucional que fa una diferència entre unes persones i altres, en definitiva. Per tant, si tenim una llei que fa aquesta separació, que fa aquesta barrera, i per tant tu ets una persona, sempre ho diem, de segona categoria, no? Ciutadans de primera categoria, ciutadans de segona categoria. Realment, el que és la llei d'estrangeria és això, fa aquesta separació. Vale? Per tant, una persona que arriba aquí, malgrat totes les polítiques que es puguin fer, s'ha dit, malgrat tot això, si no tenim una situació administrativa d'igualtat, que tu i jo serem igual, dic tu i jo, refereixo a l'immigrat i la persona d'aquí, mai podem parlar d'igualtat, mai podem parlar d'una societat justa, justament per què? Perquè partim d'una situació administrativa diferent. I això té unes conseqüències brutals a les mateixes persones, però jo crec que el més brutal és és dels fills i filles de les persones immigrades. El que està en joc, a part perquè una persona que ha vingut aquí i ha immigrat ja té una decisió presa, ja d'alguna manera o d'una altra, el tema dels obstacles que ha sortit, ja està disposat a superar uns obstacles. Des del moment una persona que posa la seva vida en una patera, que és un obstacle espectacular, és una cosa tremenda, doncs des del moment que aquesta persona està en aquesta situació ja està disposat a assumir tota una sèrie de riscos. El problema que hi ha és aquelles persones, aquells nens i nenes, aquells fills i filles que no tenen assumit això. Per tant, aquests també viuen aquesta situació, d'alguna manera o d'una altra. La viuen amb els seus pares, perquè els pares transmeten tota una sèrie de coses als seus fills. Ho viuen al carrer, viuen la societat com actua. I aquí està el futur. Si estem parlant a nivell local, el futur de Catalunya està en perill en aquesta part. En aquesta part. Tots hem vist la situació a França, però el que ens vindrà a nosaltres aquí a casa nostra, jo crec que és, si no treballem, si no gestionem bé, arribarà el dia que tindrem una situació similar o pitjor. No vull ser dramàtic, però jo crec que són coses de sentit comú. Si no es treballa per una igualtat, al final surten desajustos, no? Que al final són traduïts en joves rebotats a la societat. Per què? Perquè la societat els ha rebutjat. Els ha rebutjat a ells, per una banda, i els seus pares per l'altra, i l'origen, aquesta figura, quan parlem de l'immigrant, no? Hi ha un cert rebuig. No? I per tant, jo crec que el que està en joc és molt important. Això és el